Déu vos guard. La paraula compassió ha estat pràcticament substituïda des de fa un temps per solidaritat, però no hauria de perdre el seu significat real. Patir amb. És el que va fer durant la seva vida la mare Anna Maria Janer Anglerill, nascuda a Cervera i morta a Talarn, després d'una vida que va ocupar gairebé tot el segle XIX. Aquest cap de setmana tenim la satisfacció de veure com aquesta religiosa tan catalana i universal és beatificada a la catedral de la Seu d'Urgell. Fa un temps va quedar aprovat el miracle per a procedir a aquesta beatificació que va quedar fixada per al 8 d'octubre. Una dona, Anna Pedrós, acollida en un asil municipal de Barcelona, després d'haver-la invocat es va aixecar de la cadira de Rodes, en la qual seia des de feia temps i va començar a caminar amb tota normalitat. Ja en vida, els qui van conèixer la mare i gener la consideraven una santa. No li van faltar innombrables dificultats. Va néixer l'any 1800 i, per tant, sent nena, va viure la Guerra del Francès. Després de fer-se filla de la caritat de Sant Vicenç de Paúl, es va veure afectada per la Guerra Carlista, a conseqüència de la qual va ser empresonada i es va haver d'exiliar a França quan va tornar a Catalunya, va fundar, impulsada pel doctor Caixal, el gran bisbe d'Urgell, l'Institut de Germanes de la Sagrada Família d'Urgell, una institució benemèrita que avui té centres educatius i assistencials a 11 països i un gran reconeixement per a la seva tasca insubstituïble. A Valls i al Pius Hospital gaudim de la presència activa d'aquest carisma que Déu va concedir a la Mare Gené. Quin va ser aquest carisma? L'atenció als orfes, als pobres, moribuns, als empestats, als ferits de guerra, als marginats, a les persones discapacitades, als ancians sols, és a dir, els que la societat considera a vegades que no compten i, en canvi, són bonics als ulls de Déu. La Mare Gené, des del primer moment, va acollir i va ensenyar a acollir aquestes persones necessitades. Ningú no s'acostava a ella i a la institució que va fundar que no rebés una resposta, que no trobés la porta oberta. Per sort, avui, l'estat del benestar cobreix moltes d'aquestes necessitats. Però sempre hi haurà pobres entre vosaltres, com va dir Cris. Sempre serà necessària la mirada amorosa i la mà estesa a persones que es troben despenjades del ritme de la societat per raons de salut, de soletat o per altres diverses. És un goig que aquesta beatificació tingui lloc a la diòcesi germana d'Urgell. És una mostra molt evident que els sants han viscut entre nosaltres i continuen vivint amb els peus a terra i el cor als germans, que és com tenir-lo al cel. La Mare Gené no va ser insensible a les necessitats alienes. Es va compadir i en el seu patir amb els altres va allejar les molts. Adeu-siau.